Queremos volver a agradecer la confianza de la mayoría de viladecanenses y viladecanensas en el Grupo Socialista. Hoy hemos aprobado la nueva estructura del Ayuntamiento que nos permitirá elaborar herramientas para conseguir esa ciudad, ese Viladecans más verde, más sostenible, con más oportunidades de trabajo, con más oportunidades de educación y más limpio. Avui hem fet un ple extraordinari, el de Cartipàs, en el qual l'equip de govern explica quina és la seva repartició entre els regidors de competències, d'àrees, i nosaltres ens hem vist obligats a fer bastantes abstencions i votar en contra perquè creiem que és una mica un Frankenstein. Serà poc intuïtiu i poc eficient per a la ciutadania. Reparteixen àrees un cop més que no s'entenen. Tres regidors tindran les competències d'esports. També reparteixen cultura entre dos competències. Àrees com el Parc Agrari estan dividits també entre dos regidors. Per tant, creiem que està més pensat en un tema d'equilibris interns del pacte de govern que no pas al servei de la ciutadania. En este pleno de Cartapacio, el Partido Popular ha querido dar un voto de confianza al equipo de gobierno a pesar de que hemos presentado una enmienda para tener representación proporcional en los estamentos municipales y supramunicipales. Esperamos que todo vaya bien y nos vamos a mantener vigilantes para que se cumpla con el mandato del pueblo. Desde nuestro grupo municipal estaremos vigilantes a cada norma y fiscalizaremos con lupa cualquier acción de este gobierno municipal. Nos posicionamos en contra de la subida de asignaciones municipales por resultar un gasto innecesario que va a suponer menos inversión en los problemas reales de nuestros vecinos. Avui hem celebrat el ple extraordinari primer d'aquest mandat. De fet, el que hem fet és repartir les feines que farem cadascú dels membres de govern. A la gent de Viladecans en Comú ens ha tocat treballar pel medi ambient i el patrimoni cultural, també per la salut i el consum i per la cooperació internacional.